La rodalia del poble de Tavascan, al nord de la comarca del Pallars Sobirà, és un lloc ideal per a l'excursionisme, però també per als caiaquistes agosarats. El riu Palomera té un tram ideal per al caiac extrem. A part de l'embarcació, casc, rems i roba, és imprescindible material de protecció. Esto es para protegernos de posibles impactos con las rocas, con vuelcos y demás. Es otra medida de seguridad. La part més feixuga, cansada i molesta consisteix a carregar el caiac a l'esquena i pujar cap amunt. Al fons, la neu, que encara hi ha als cims de les muntanyes, indica que els rius baixaran amb bon cabal unes quantes setmanes més. Aquesta és la cascada per on començaran el descens del riu Palomera. Una inspecció prèvia és indispensable per veure bé el salt i memoritzar la maniobra per efectuar. Tot seguit, comença l'acció. Quan et llances i estàs a l'aire, és com si tota la panxa i l'estómac et pugés cap amunt fins que arribes a baix i llavors ja està. Satisfacció i superbé de dins, per dins. Posteriorment és el torn d'en Juanjo, que et porta una càmera al cas perquè ens fem una idea millor de les sensacions visuals que experimenta. Aquests salts que, com heu vist, són tan explosius i de tan curta durada, penseu que això és risc total, és extrem. Hi ha molt poca gent capacitada per poder fer aquests salts i aquests dos nois que estan saltant amb avui, que són del nostre equip de piragüistes professionals, són els dos pros que hi ha en aquest moment a Espanya. Després de la primera cascada els espera un recorregut d'autèntiques aigües turbulentes, plenes d'esglaons, zones engorjades i grans roques a banda i banda. Doncs el caiac extrem és una de les millors disciplines del caiac perquè és una de les que et porta més emoció i satisfacció al final, no? I et permet estar en aquests espais molt bonics que poca gent coneix també. La part de la competició també és més una cosa personal, individual. La sensación es de, primero, nerviosismo, tensión. Cuando vas a entrar al rápido todos tenemos miedo, obviamente, estás nervioso. Una vez que ya te montas en él y empiezas a remar los rápidos, a realizar cada salto, cada rampa, ves que te va saliendo esa emoción, adrenalina, satisfacción, ¿no? por hacerlo bien, por ver que aunque tiene peligro lo sabes sortear, ¿no? Y que no ocurre nada y al final solamente es diversión. Encara que en Ger només té 18 anys, és un dels màxims exponents del caiac extrem del nostre país. Per això baixa amb relativa facilitat els dos últims salts, que són d'una gran dificultat. El riu és bastant continu, amb rampetes, saltets, fins a arribar al penúltim, que és una rampa així més gran. Deu tenir uns 8-10 metres i té una paret al final de l'esquerra i s'ha d'anar una mica cap a la dreta. I la següent és una cascada en forma d'L, 90 graus, i s'ha de saltar de costat. I està molt bé. No cal anar a països llunyans i exòtics per gaudir d'emocions fortes. A casa nostra hi ha molts espais per practicar tota mena d'esports d'aventura. L'únic requisit és disposar del nivell tècnic, físic i psíquic per a l'activitat que es vulgui fer.